A punt de complir 30 anys d'existència, l'Escola Oficial d'Idiomes d'Eivissa i Formentera continua sense comptar amb un centre propi. Comparteix espai amb l'Institut de Sa Blanca d'Ona, que li cedeix les seues instal·lacions a la tarda. Però aquesta situació comporta prous desavantatges. Ja pràcticament no sabem on posar les espines dels alumnes perquè no hi ha espai. No podem oferir grups al matí a Vila. Si fem alguna activitat s'ha de demanar permís a Blanca d'Ona per veure quins espais podem fer servir o no. No se poden personalitzar les aules, no podem deixar material tampoc a les aules perquè, clar, pel matí estan els adolescents. A l'hora de fer reunions amb el professorat només disposem d'una sala de profes. On els divendres que no tenim classe podem arribar a ser fins a 30 persones. Cada any s'hi matriculen al voltant d'un miler d'alumnes i cada any es troben també amb els mateixos problemes. No se poden moure taules, per exemple, no se poden penjar cartells, no hi ha un ambient d'escola d'idiomes i tot això dificulta l'aprenentatge. També l'acústica és dolenta i tot això dificulta l'aprenentatge dels idiomes. Hi ha molt de ressò i no saps ben bé quan algú parla dins l'aula d'on ve aquella veu i moltes vegades has de repetir també més del que s'hauria de repetir. La futura seu de l'Escola d'Idiomes es farà a Sa Coma, tot i que l'anterior Conselleria d'Educació havia anunciat que estaria llesta pel curs 24-25. De moment es desconeix quan serà una realitat. El Consell d'Eivissa afirma que té llesta la redacció del projecte per a la seua licitació, però està a l'espera de signar el conveni de finançament amb el govern, que és qui ha d'assumir el cost.